institucions. Va publicar, no fa gaire, un article sobre Carles I i la corona d'Aragó. Com sabeu, fa poc, en un dels nostres diaris va sortir el tema de com s'ha de denominar la denominació corona d'Aragó, etc. etc. No? Bé, ell ens parlarà avui d'un tema bastant polèmic, sobretot entre els catalans i aragonesos, sobre el matrimoni del comte Ramon Berenguer IV amb Peronella, l'infanta Peronella d'Aragó, filla, única filla del rei Ramir II. Doncs sobre aquest tema, que està apassionant molt, sobretot també no només aquí, sinó a Aragó i a la resta d'Espanya, ens en parlarà avui el doctor Serrano, i per tant, doncs li dono la paraula. Gràcies, Armand. Bona tarda a tothom. En primer lloc, si em permeteu, donar les gràcies a Armand de Fluvià per convidar-me a participar en aquest cicle, aquestes conferències que ell organitza cada any. I més encara tractant-se de, bueno, sent aquí en aquest marc de l'Ateneu, no? Per mi també és un gaire sincer. Bé, com ell deia, doncs em va convidar, m'ha convidat a parlar d'un tema, un tema que per si sol pot ser molt puntual, però que cal veure'l també en el conjunt de les controvèrsies que causa, que d'alguna forma ell ha insinuat, controvèrsies lamentablement en origen en l'àmbit acadèmic, però que acaben transcendint en la relació política i institucional històrica entre Aragó i Catalunya. No? Em refereixo en si a la pretesa subordinació de Catalunya a Aragó arran dels pactes matrimonials entre Ramon Berenguer IV de Barcelona i Ramir II d'Aragó. De fet, Armand ja em va convidar, o m'ha encomanat fa uns anys, que estudiés els documents signats entre Ramir II i Ramon Berenguer IV el 1137, uns documents en els que es concertava el futur matrimoni, com deia, entre el comte de Barcelona i la filla de Ramon II, però que a més també recollien la donació del regne d'Aragó a Ramon Berenguer IV, el mateix comte de Barcelona. El seu encàrrec era molt clar i molt concret, no? Era veure en quin règim s'establia aquell matrimoni i sobretot veure també si el comte de Barcelona quedava sotmès i integrat a la Casa Reial Aragonesa, desapareixent el llinatge barceloní. El motiu, en aquell moment, i encara segueix així, el motiu no era altre que el de poder respondre de la manera més objectiva possible als historiadors aragonesos que mantenien i mantenen, insisteixo, aquesta versió. No? Tot aplicant els pactes entre Ramon Berenguer i Ramir II, una institució aplicant-la en calçador, forçadament, per justificar-se d'alguna forma, per justificar la seva teoria, aplicant una institució civil aragonesa coneguda històricament com del casamiento en casa. Bé, aquests historiadors fan un paral·lelisme una mica difícil d'explicar entre aquesta institució civil acreditada molt tardanament i els pactes matrimonials de 1137. I ho fan, jo diria, que començant la casa per la teulada. És a dir, i sempre, evidentment, amb el meu entendre, segons el meu entendre. Ells diuen que el casamiento en casa vol dir que en una casa o una família, el que per nosaltres seria el mas, no? En la que sols quedi una filla com a heredera, el marit, presumiblement inferior en condició social i econòmica, i quedava integrat, perdia el seu nom o llinatge i cedia el seu patrimoni a la casa de la seva esposa. Sentada aquesta premissa, doncs, i veient els pactes reials de 1137, doncs, no solament els vinculen al casament en casa, sinó que quasi bé els consideren quasi bé com l'origen d'aquesta institució, que, torno a dir, és molt, molt tardana. Bé, de tal manera, i la conclusió és fàcil, doncs, que fixats aquests pactes, doncs, segons aquests autors, el comte de Barcelona, doncs, hauria perdut el nom, hauria perdut també els seus dominis a favor de la Casa Reial Aragonesa en concertar el matrimoni amb Peronella. Aquesta teoria ve adobada o ve confirmada pels seus autors per un altre fet, no? I és que diuen clar, és que Ramon Berenguer és comte i no és rei. Com a comte és una dignitat inferior a la real i el casament amb Peronella, doncs, en definitiva, encara el faria precisament pujar a l'escala social i política. No? És a dir, ell encara milloraria la seva dignitat amb el casament amb Peronella. Si fem una mica d'història prèvia, el contracte matrimonial al que ens estem referint, recordem que Peronella neix el 1136,
Per tant, quan es pacta el contracte d'esposalles, pròpiament dit, de promesa de matrimoni, no tant de matrimoni, sinó de futur matrimoni, el 1137, ella té just un any i dos mesos, més o menys, crec. Mentre que Ramon Berenguer ja passa de la vintena, a més ja ha de ser compte efectiu, perquè ha succeït el seu pare, ell té 23, 24 anys, si no recordo. Bé, en aquell moment ens trobem amb dues entitats polítiques, Aragó i Barcelona, dues entitats en ple procés d'expansió territorial i de desenvolupament polític i institucional, no? Però dues monarquies diferents. En el cas català, encara no parlem de Catalunya, però Ramon Berenguer IV, com a comte de Barcelona, ja domina els que es coneixen com comtats catalans, ell consolida la seva monarquia, s'erigeix en sobirà, reivindica el seu poder real, com es diu en els usatges de Barcelona, i assumeix la direcció política i militar de la conquesta contra els sarraïns, no?, que encara estan a la conca del riu Ebre. El 1137, en tot cas, quan es produeix, quan s'assigna aquell document matrimonial, en tot cas, la conquesta de la conca de l'Ebre encara és un projecte, no?, però ell ja ho té clar, ell vol tirar endavant aquest projecte, perquè per ell amb la conquesta del riu Ebre acabarà de definir territorialment el seu domini de lo que, a partir del seu fill, ja coneixerem com a Principat de Catalunya. Aquests serien els dominis de Ramon Berenguer IV en el moment de signar el conveni amb la Peronella. La part verda, Lleida Tortosa, encara en aquest moment està pendent de conquerir, i poseix tota la resta. Bé, pel que fa a Aragó, en aquell moment, 1136-1137, perdó, a principis de segle, Aragó i Navarra, perdoneu, a principis de segle XII, Aragó i Navarra eren dos regnes, també diferenciats, però units sota un mateix rei. En aquest cas, Aragó i Navarra tenien un mateix monarca. Tots dos, insisteixo, regnes diferenciats institucionalment i jurídicament, però amb un mateix rei. El 1104 succeeix en el tron de Aragó i Navarra, d'Aragó i Pamplona, encara no es diu regne de Navarra, un monarca, Alfons I, conegut com el Bataller. És un rei, és el rei dels dos territoris fins a la seva mort el 1134 en el setge de Fraga, no?, el que diem avui la Franja, no?, d'Aragó. Bé, ell en aquell moment ja s'havia separat de la seva esposa, la infanta Urraca de Castella, i mor sense fills. Tenia un germà, Ramir, que era monjo, però, malgrat tenir un germà mascle del seu llinatge, va fer un testament amb el qual cedia els seus regnes, en parts iguals, a tres ordres militars, el del Sant Sepulcre, el de l'Hospital de Sant Joan i l'Ordre del Temple de Salomó, els cavallers templers. Del fons, el Bataller sempre es destaca això, no?, que és un rei bataller. Bataller perquè a Navarra, doncs, va conquerir Tudela i fins al riu Ebre i va acabar de definir el que seria el regne de Navarra i el segle XII, amb aquesta conquesta. Per Aragó conquereix Saragossa, Tarroca, Tarazona, Calatayud, ultrapassa ja el riu Ebre, encara quedarà tot el que avui seria la província de Terol, i també va arribar a conquerir, doncs, Morella, tot el nord de Castelló, inclús va arribar quasi a les portes de Tortosa, tot buscant una sortida al mar pel regne d'Aragó. De fet, aquesta ocupació del nord de Castelló i de Tortosa va ser molt breu, els sarraïns van tornar a ocupar aquest territori, però si aquesta ocupació s'hagués consolidat, estic segur que avui el riu Ebre seria la frontera natural entre Aragó i Catalunya. Bé, en tot cas, al morir Alfons s'obre el seu testament i es coneix qui són els seus hereus. Quan se sap que els hereus són els tres ordres militars que abans he citat, la noblesa tant de Navarra com d'Aragó s'hi oposa. No poden permetre quedar sotmesos a una institució eclesiàstica com són els ordres militars, a tres, de fet, a tres a la vegada, no? I, evidentment, has de pensar, has de suposar que d'executar-se aquest testament, doncs, la veritat és que la situació hauria pogut ser molt, molt caòtica, no? Primer, entre altres coses, perquè també s'havien de repartir els tres regnes entre ells i s'havien de posar d'acord amb tot això, però és que, a banda la noblesa, si admetia aquest testament i s'executava, ja preveia la possible, bueno, preveia amb tota seguretat la pèrdua també de la seva posició privilegiada dins de cada regne. Per tant, els nobles d'un territori o d'un altre aprofiten l'ocasió per a, doncs, no admeten el testament i aprofiten l'ocasió per anomenar un nou rei. En el cas dels navarresos, doncs, decideixen ja separar-se d'Aragó
i entre ells trien un nou rei i es crea una nova dinastia. En canvi, pel que fa a Aragó, els nobles aragonesos, en lloc de fer el mateix que a Navarra, el que fan és anar a buscar el germà d'Alfons, el Ramir, al convent, el fan sortir. Ell en aquell moment no solament és monjo, sinó que fins i tot és bisbe en acte de Roda Barbastre, té 46 anys, és gran, però el van a buscar perquè assumeixi la corona, perquè es casi, perquè asseguri la successió dinàstica a la corona d'Aragó. Sortit del convent, li busquen muller, una dama francesa de la casa d'Aquitània, Agnès de Poitiers, una senyora vídua, mare d'altres fills, però aquest matrimoni serà només amb l'únic objectiu de tenir fills i de poder assegurar la dinastia aragonesa per a després, això sí, ell també ho té clar, poder tornar tranquil·lament al convent. Bé, Ramir i la seva esposa Agnès tenen una filla, Peronella, que com he dit abans neix el 1136, el 29 de juny de 1136. Sembla que aquest mateix any, a finals, complert ja el compromís de tenir descendència, o de donar descendència, perdó, a Ramir II, Agnès desapareix, sembla que torna a França, no he trobat més dades d'ella, però sembla que se'n torna a França i ingressa a un convent, però se'n va, no? En definitiva. El problema és que han tingut una filla, no han tingut fills mascles. I si la mare torna a França, doncs resulta que el pare també vol tornar al convent. Aleshores, doncs, bé, no hi ha més remei que buscar un marit per a la filla i ordenar en definitiva la successió a la corona d'Aragó. El problema és que, per la seva edat, Peronella encara no es pot casar i, per tant, no hi ha més alternativa que celebrar un contracte d'esposalles. Un contracte d'esposalles amb l'afegit, com veurem després, de que no solament se cedirà la filla, sinó que, a més, se cedirà el regne també al futur gendre. Totes les degudes garanties, però se cedirà, com deia, la filla amb el regne, el gendre, perquè el govern. Com veieu aquí la part d'Aragó, això serien els territoris que posseix en aquell moment Ramir II. Diu que pel mig, entre Aragó i Catalunya, encara hi ha la part de Lleida i Tortosa, encara no està conquerida, però això serien els dominis que posaria Ramir II i que ell cediria en aquell moment, cediria a Ramon Berenguer. Bé, dèiem buscar marit. Ara, què volem dir en buscar marit? És a dir, es tracta de casar una futura reina que regnarà i governarà, o simplement, com acabarà sent, és buscar un marit a qui, en definitiva, al marge de cedir la filla, també hem de cedir el regne per a que el governi. Què fa Ramir II? Bé, és un tema complex, aquí on rau doncs, tota la discussió a la que Hermanes feia referència i que encara avui doncs, suscita realment no solament controvèrsia, sinó passions, no? Per tot arreu baix, perquè està castellano, comentaven, també hi ha molts seguidors d'aquestes teories aragonesistes. El tema de la successió a la corona d'Aragó i a Catalunya és un tema, com deia, molt discutit, no? Però, malgrat això sí que s'ha dit que en termes generals hi ha una diferència fonamental entre els catalans i els aragonesos, que mentre a Catalunya, és a dir, a Catalunya les dones poden succeir a la corona a manca de germans mascles i sempre, encara que no succeeixin, sempre les dones, això sí, transmeten drets successoris per llunyà que sigui el parentiu amb el monarca als seus fills, no? Per cas de que s'extingís la línia principal masculina per poder succeir a la corona. En canvi, Aragó, i això sembla que la historiografia està totalment d'acord, la dona, en principi, no pot succeir a la corona. Els propis aragonesos ho expliquen sense cap problema quan es refereixen, per exemple, a la successió als reis catòlics o quan es refereixen al compromís de casa. Amb els reis catòlics, les corts aragoneses, quan mort l'infant Joan, sense descendència, només queden filles, es neguen a acceptar les filles dels reis catòlics com a futures reines d'Aragó. Acabaran acceptant a Carles I com a fill de Joana, però no per dret propi, sinó tant que Joana li ha passat els drets, però Joana no és reconeguda com a reina. Quan parlen del compromís de cas, accepten a Ferran d'Antequera perquè ha rebut els drets a través de la seva mare, Leonor, que és infanta d'Aragó. Però bé, les dones en tot cas sí que accepten que, en tot cas, com deia, transmetin els drets. Per això estem parlant de casos del segle XV o segle XVI. En canvi, quan parlem de Peronella, la situació ja és capgira totalment. Aquí la discussió ja arriba a extrems bizantins, que diria jo, arriba a extrems desorbitats. Històricament, a Aragó, des del segle XI, la designació de l'hereu a la corona es fa sempre per testament.
I fins i tot això no vol dir que la persona designada hagi de ser necessàriament una persona de la pròpia família real. L'exemple paradigmàtic és precisament el d'Alfons el Bataller que abans he citat, que com he dit, designa precisament a tres ordres militars, no? Tot i tenir un germà mascle que és Ramir. Altra cosa és que el regne, o millor dit, la noblesa del regne, s'hi oposi, com també hem esmentat, i triï un nou rei, que en el cas aragonès és Ramir II. Però no és així Navarra. Navarra, en canvi, com he dit, és un altre noble, un del grup dels nobles navarresos, que és elegit per a fundar una nova dinastia. En tot cas, en els dos regnes, els nobles respectius, en la seva actuació no han fet més que usar o abusar, segons es miri, d'una prerrogativa reconeguda pel costum nacional, tant a Aragó com a Navarra, que no és altra que la de que els nobles tenen el dret a elegir el nou monarca quan el rei mort no ha designat el seu successor en testament. Però és evident que aquí hi ha un testament que és legítim, que la Santa Seu legitima, que accepta i que vol executar, no? I realment el que han fet els nobles és rebel·lar-se contra la decisió d'Alfons el Bataller quan va disposar la seva successió. Una rebel·lió, insisteixo, que es produeix tant a Aragó com a Navarra. Bé, a part d'això, a Aragó sols hi ha un precedent històric en el qual se citi una dona com a possible heredera. És el testament, com no pot ser d'altra manera, de Ramir I el 1059. Aquest rei, mitjans del segle XI, designava com a successors successivament els seus fills mascles i en el cas de morir sense descendència legítima masculina, aleshores cridava a la successió a la seva filla Teresa, l'última filla. De fet, en tenia dos més abans, majors que ella, però que eren monges, no? Per tant, l'última filla que quedava era Teresa. Però, això sí, succeïa la corona sempre quan estigués casada. Si no estava casada, Ramir I deia que aleshores no podia succeir el tron. Casada perquè el marit seria l'encarregat de governar el regne, també ho deia i deixava clar en el testament. Però aquella sola, en tot cas, insistia, no podria succeir la corona, insisteixo, si no estava maritada. Si, pel que fos, Ramir moria sense descendència i Teresa no estava casada, aleshores el que feia el rei era encomanar als nobles que triessin ells un hereu, això sí, dins del seu llinatge o dins de la seva família. Bé, aquesta és la via que, de fet, per no dir, d'alguna forma utilitza la noblesa aragonesa, no? Que segueix després contra el testament d'Alfons I el Bataller. Però també he de dir que els successors de Ramir I, els successors fins a Alfons el Bataller, no fan ja mai més esment a les dones com a successores a la corona d'Aragó. No hi ha cap més cas en què se citi i es reconegui el dret de la dona a succeir el tron. Ara bé, què ocorre amb Vermella? Hem d'acudir al document de l'11 d'agost de 1137 que signen Ramir II i Ramon Berguer IV de Barcelona a Barbastre. El text és ben explícit quan es diu que Ramir II cedeix a Aragó i lliura la seva filla en matrimoni a Ramon Berenguer IV de Barcelona. I li fa cessió, Ramir, a Ramon Berenguer, de tots els seus homes, dels seus súbdits, que li hauran de jurar fidelitat i prestar el degut homenatge. Fins i tot Ramir II va més enllà. Es declara que si ella peronella la seva filla, premor el seu marit, no se li reconeix cap dret sobre el regne i ell, el futur marit, en podrà disposar de forma plena i lliure. Aquest acte el confirma Ramir II pocs dies després, a finals d'agost del 1137, en reiterar la donació feta a Ramon Berenguer i inclús confirmant quins serien els límits en aquell moment del regne d'Aragó. Ramir també en aquest mateix document diu que a partir d'ara ell serà reconegut com a, us dirà, o serà considerat com a rei, senyor i pare del nou matrimoni i dels dominis, però que en qualsevol cas li fa donació a Ramon Berenguer IV de tots els seus dominis com a rei, és a dir, i reconeix per tant la dignitat reial, diu que li dona en qualitat de rei... Ja està bé. Fa vergonya això. Quan passa res. No és greu. Ja. Sí, no cal que no aquí explicacions. Bé, tornant a... Ramir II, com deia, confirma els límits dels seus dominis, que són els que veieu. Reitera, confirma també el document anterior dels pactes matrimonials, i per tant la donació feta del regne a Ramon Berenguer IV.
Diu que a partir d'aquell moment ell es retira i que sí, que tindrà la dignitat o manté la dignitat, diu, de rei, senyor i pare, respecte al matrimoni i als seus dominis. Però bé, aquí el que està fent Ramir no és més que d'alguna forma preservar la seva dignitat de cara al futur, una espècie de lo que avui diríeu un rei emèrit, per dir-ho així. No? Però que ell es retira de fet del món i es retira una altra vegada al carrer. És més una qüestió formal, de pura formal. I encara es refereix també... Un moment, pari, perquè... El mateix document, Ramir II, també es torna a referir aquí, insisteix a més, és un tema que el preocupa i que suposo que ho vol deixar clar, perquè ho fa diverses vegades en aquest i un altre document que vindrà després, i insisteix en tot cas en que la Corona d'Aragó tindrà continuïtat amb els fills comuns haguts entre Ramon Berenguer i Peronella, en cas que la filla premori, en qualsevol cas, a través dels fills de Ramon Berenguer. Això insisteix. Indubtablement, Ramir II, preveient també el casament de la filla amb Ramon Berenguer, això és obvi, no? El que està fent també és assegurar la seva successió dinàstica, no? En aquest matrimoni, això és obvi, no? Pensant que hauran, com hi va, de fet, com hi seran, descendents comuns de la seva família, també a través de la seva filla. Però, malgrat tot això, i aquests acords i aquests compromisos de Ramir II, en cap moment el rei es refereix a Peronella com a heredera de la corona. Ni tan sols que li transfereixi cap dret real, més enllà dels drets que li puguin correspondre pel seu matrimoni amb Ramon Berenguer. És evident que el matrimoni de tots dos condiciona la donació del regne, van juntes les dues coses. Però insisteixo que no se li reconeix amb ella cap dret sobre el regne més enllà dels drets inherents al propi matrimoni. Ramir II no reprodueix tampoc el testament del seu antecessor, que com deia, reconeixia la seva filla com a hereva, a ell no li costaria res de reconèixer per ella com a heredera, però no ho fa. No ho fa ni tan sols en referència a possibles fills mascles que pogués tenir, i no fa cap esment als drets successoris de Peronella. Ramir II tampoc en aquests convenis, tampoc inclou cap clàusula, com també havia fet Ramir I, aquella pel cas de que no visqués ni la seva filla, no, i que atorgava als nobles el poder de poder designar un heret, tampoc recull aquesta clàusula de delegació a favor de la noblesa. Ramir II, al contrari, assegura fins i tot, com també he dit abans, que si Peronella mor sense descendència, Ramon Berenguer IV li diu textualment es podrà tornar a casar, com vulgui, amb qui vulgui, i els fills d'aquest nou matrimoni podran succeir en la corona d'Aragó. Dit això, i en resum, i a criteri sempre de qui us parla, no? Ramir II està fent una donació plena d'Aragó a Ramon Berenguer IV. És normal que vulgui conservar la seva dignitat real, com deia, no? Una espècie de meritatge, no? Diríem avui, no? I preservar també la dignitat de la seva filla casant-la amb el nou sobirà. Però Ramir, insisteixo, s'adreça als seus súbdits perquè tinguin a Ramon Berenguer com a rei i el respectin i juguin com a tal rei. I ho diu, a més, en un document del 13 de novembre de 1137, un document que es coneix com de la renúncia de Saragossa, on se va signar, Ramir insisteix en la donació feta del regne a Ramon Berenguer i ho diu, tu cedeixo, tu dono a títol de rei perquè el tinguis com a rei i en tant que rei. Que Peronella no succeeixi, doncs bé, doncs els seus pares, el seu pare, és a dir, que Peronella no succeeixi el seu pare, doncs bé, hi ha autors que ho tenen clar, per exemple, el doctor García Gallo, no? Un catedràtic d'Història del Dret, no? Que és potser dels primers que va tractar el tema, no? El 1966, ell té clar que a Aragó les dones no poden succeir i que, efectivament, llegint aquests documents, es veu claríssimament que Ramir II no li cedeix cap dret a la seva filla, no la reconeix, en definitiva, com a heredera. Hi ha altres autors, com la, bueno, Beguda i Malaurada, perquè va morir jove, la doctora de la Mora, en un treball sobre també el mateix tema de la successora d'Aragó, per a mi, d'una manera una mica confusa, però connectant o volent connectar amb l'esmentat testament de Ramir I, diu que, malgrat tot, malgrat que el rei no faci referència, però s'ha de sobreentendre que Peronella sempre va ser reina, encara que no pogués governar. No? D'alguna forma, ella heredava i succeïa el seu pare. Però tot i així, insisteixo,
la documentació que tenim al nostre abast en cap cas la reconeix com a heredera directa de Ramir II. Més aviat, els documents de fet es limiten, no?, a establir i a recordar els vincles de sang que es puguin crear a partir d'aquest matrimoni, però en cap cas es reconeix directament la successió per allà respecte del seu pare. Fins i tot Ramir II, que en el primer document s'havia reservat com unes rendes, no?, uns drets sobre les esglésies d'Aragó, com un mitjà de vida, de recursos econòmics, no?, acaba renunciant també a aquests drets a favor de Ramon Berenguer IV. No? Bé, la conclusió, per tant, insisteixo, almenys en la meva opinió, és que estem davant d'una donació plena de Ramir, de Ramon Berenguer IV, simultània, i està a cert punt condicionada al contracte d'esposalles. Formalitats, això sí que es fa respecte de Peronella, però és una donació simple, plena, del regne i dels seus habitants com a súbdits de Ramir II a Ramon Berenguer IV. D'altra banda, aquests pactes, també ho voldria comentar, inclús insistir més en aquesta idea, aquests pactes no diuen res precisament del seu possible trencament, del possible trencament del contracte d'esposalles, no? Que normalment quan es fa un contracte d'esposalles es preveu la possible ruptura d'aquest contracte, inclús les sancions que hauran d'assumir una part o altra segons quina sigui la culpable d'aquesta ruptura. En aquests contractes no es preveu ni es parla del possible trencament ni es preveu tampoc quin càstig o quines sancions o penes hauran de complir cadascuna de les parts o aquella que hagi trencat aquest conveni. Dit d'una altra manera, Ramir II jo crec que no fa cap previsió pel cas de que la Peronella pugui morir sense descendència. Al contrari, no? Ell té clar que la corona passarà al llinatge en definitiva de Ramon Berenguer IV i els seus descendents, i insisteixo, siguin comuns o no siguin comuns. Curiosament, és abundant en aquest tema, Ramon Berenguer IV, uns 10 anys després, inclús arriba a pactar amb el rei de Navarra trencar aquest conveni firmat amb Ramir II per contraure el matrimoni amb l'heredera de Navarra. I jo dubto que Ramon Berenguer IV pogués arribar a aquest acord d'una forma lleugera, és a dir, dubto que fes aquest acord si tingués por de perdre els seus drets d'Aragó. No? Si no se sentís com a plenament sobirà d'Aragó, dubto, repeteixo, que pogués arribar en aquests acords. No es van complir aquests acords perquè el rei de Navarra va morir de forma prematura i es va mantenir, en tot cas, el conveni amb Ramir II. Però van estar a punt també, si s'haguessin donat les circumstàncies, hagués pogut perfectament trencar aquests acords i casar-se doncs, amb un altre. Al final, sigui com sigui, Peronella i Ramon Berenguer es casen a l'agost de 1150. Ella ja ha superat els 12 anys, ja està en la pubertat i, per tant, segons el dret canònic, ja es pot contraure el matrimoni. Arriben a tenir fins a 5 fills. S'ha portat aquesta imatge. Aquesta imatge que li explicava Armand, que precisament, parlant per l'obra que ell va fer sobre els quatre pals, aquest quadre reconeix que els quatre pals és l'escut, no? el símbol heràldic de la casa comtal de Barcelona, no? Mentre que a Peronella li apliquen un escut de la dinastia aragonesa dels Bellònides, que es deia, no? Però que no és tampoc un escut real, no? Sinó que és... Segons Pere el Cerimoniós, és el escudo moderno de Aragosa, perquè d'antic és blau amb la cruz de Ainsa. Però no és la dinastia, no és l'Aragosa. Bé, com es deia, es casen doncs a l'agost de 1150. Han passat 13 anys, inclús perquè fixeu si Ramon Berenguer és o no és sobirà, no? Per tot el que fan aquests 3 anys, fins que no contraven. El 1140 signa un conveni amb el rei de Castella, el Tractat de Carrió, que se'n diu, ho fa com a sobirà d'Aragó, no ho hagués pogut fer si no ho fos, un tractat en el qual els dos monarques, repeteixo, d'Aragó per Ramon Berenguer IV i de Castelló, acorden ocupar i repartir-se Navarra. També com a comte de Barcelona, Caius de Vans Esquerra Alfons de Batalla fa un testament i nomena hereu a 3 ordres militars. L'Església, la Santa Seu, no renuncia als drets que li ha conferit Alfons de Batalla. Accepta d'entrada el que han acordat els nobles tant a Navarra com a Aragó, però vol les seves corresponents compensacions. Qui gestionarà aquestes compensacions? Doncs serà el propi Ramon Berenguer IV.
és ell el que negociarà, una vegada firmat les esposalles, amb Ramir II, negociarà amb els tresors militars les compensacions a cedir-los perquè renunciïn als seus drets testamentaris sobre Aragó i Navarra. I aquests tresors militars, quan firma el seu conveni, renuncien als drets hereditaris, successoris, però ho fan a favor de Ramon de Guevara, ni tan sols esmenten a Peronella, ja per descomptat ni citen a Ramir II, però és que tampoc citen a Peronella. Ho fan a favor, com deia, de Ramon Berenguer IV. El 1151, més com a exemple, un altre exemple, Ramon Berenguer IV firma un altre tractat amb el rei de Castella, una altra vegada sobre Navarra, no? Però també Ramon Berenguer ho està fent com a rei d'Aragó. No, no en nom de Peronella, sinó com a sobirà. Ell també, Ramon Berenguer IV, en aquest període dels 13 anys, dirigeix simultàniament les campanyes militars contra els sarraïns tant a Aragó com a Catalunya. A Aragó, amb la noblesa aragonesa, arribarà a conquerir fins al Canyís, la meitat pràcticament del que avui és la província de Terol, i per la part catalana, amb la noblesa catalana, ordres militars, genovesos, etc., conquerirà el que és Lleida i Tortosa. Aragó encara no ha conclòs la conquesta de lo que ell vol per a definir el territori del rei d'Aragó, falta encara una part de lo que seria avui el sud de lo que seria avui la província de Terol, però per la part catalana, amb Lleida i Tortosa i la Conca de l'Ebre, ell considera que el que és la futura Catalunya ja està definida de forma territorialment, de forma territorial. Un territori que es defineix comprès des de Salses fins a Lleida, Tortosa i el mar. I això és, en aquell moment encara és comtat de Barcelona, però és el territori que a partir del seu fill ja es començarà a conèixer com de Catalunya. És... aquests són els territoris, si us fixeu, la part catalana i la part aragonesa. Però ho fa, la noblesa no es barreja, amb un sector és amb la noblesa aragonesa, com a monarca o reina d'Aragó, i amb l'altre, com a comte de Barcelona, és la part catalana de Lleida i Tortosa. Bé, dit tot això, i malgrat tot això, malgrat els fets que proven doncs, que Ramon Berenguer actua com a sobirà i ho fa tot sol, insisteixo en això perquè jurídicament, si ell fos només usufructuari, com pretenen els historiadors aragonesos, ell no hagués pogut fer res de tot això sense l'autorització de la muller, sense la intervenció de l'esposa. No? L'esposa, històricament, quan el marit és usufructuari, és qui decideix, de fet, no? La gestió i l'administració del patrimoni, però la dona sempre ha d'intervenir, com a mínim ha d'estar present, no? En els actes que ell faci. Bé, en el nostre cas, Ramon Berenguer sempre actua sol, i repeteixo, no ho hagués pogut fer si fos només usufructuari, com pretenen alguns historiadors aragoneses. Que ho pretenen per raons, evidentment, que s'intueixen, quan no s'afirmen, no? Hi ha l'interès d'aquests autors, insisteixo que inexplicable, no? Des del punt de vista històric i acadèmic, de considerar que Catalunya, doncs, per ells, a partir del matrimoni entre Ramon Berenguer IV i Peronella, és un domini que queda subordinat totalment a Aragó, que passa a formar part del patrimoni del rei d'Aragó, perdent-se, com deia al principi de la meva intervenció, al llinatge de la casa de Barcelona. Bé, arribat aquí, tornant enrere, no? Tornant al principi, no? Els autors, si em permeteu, mantenen aquesta idea a partir de dos arguments bàsics. No? Per una banda diuen que el titular de Barcelona o de Catalunya, si es vol, diuen és comte, no és rei. Com diu, com deia, que és mort també Víctor Ferro, ell ens diu una obra que va fer fonamental sobre el públic català, diu, en tots dos casos, tant Aragó com Catalunya, són títols, o sigui, el títol de rei a Aragó i el de comte a Catalunya, diu, són títols sobirans. I el comte de Barcelona, diu, en el si d'una monarquia patrimonial, una monarquia unida, una monarquia inseparable, com els propis monarques declaren, no? Diu, els reis ja tenen reconeguda la dignitat real. La tenen reconeguda a través d'Aragó, per tant, el rei com a comte de Barcelona tant li és que li reconeguin també com a rei de Catalunya. Ell ja és rei i té la dignitat. Abans dius la dignitat és una qüestió merament de títol, no? Però el poder, sigui dit rei o sigui dit comte, malgrat tot, el monarca té el poder igualment polític tant a Catalunya com a Aragó. No? Catalunya i Aragó segueixen sent dos regnes amb dos sistemes jurídics diferents, dos sistemes polítics diferents, amb les seves institucions judicials, etc. El segon argument, i el de més pes, no? El que de fet ens porta avui aquí, que fan servir aquests autors és el d'aplicar, com també has esmentat al principi,
aplicar el matrimoni de Peronella de Ramon Berenguer IV, aquella institució del casamiento en casa. Bé, amb ella, amb aquesta institució, aquests autors expliquen que Ramon Berenguer IV realment diu va ser escollit i acollit a la Casa d'Aragó, que així passava a dominar Catalunya. Ell governava certament tots els dominis, però ho feia en nom d'Aragó, deien, i, però malgrat tot, desapareixia la Casa Comtal de Barcelona i tots aquests dominis passaven a pertànyer a la Casa Real d'Aragó. Uns pactes amb Ramon Berenguer que no perseguirien més, segons aquests autors, per part de Ramir II, que conservar la casa, mantenent la casa com a regne d'Aragó. Bé, tot plegat, si em permeteu, és un encaix doncs, molt forçat, un encaix excessiu, no? Sobretot perquè el casament en casa, paradògicament, i tal com el recull el dret foral aragonès, no és més que una modalitat d'ús de fruit vidual, una institució pròpia d'una societat agrària familiar, no? Entenent la casa com nosaltres podem entendre el mas, no? Històricament parlant, un dret d'ús de fruit que s'atorga sempre al cònjuge sobrevivent, no? Però sempre i quan, això sí, no es torni a casar i segueixi treballant també per la casa, no? No es mogui de casa, segueixi treballant allà, però que no es torni en cap cas a casar. Excepcionalment, a Aragó s'autoritza a mantenir aquest dret vidual al cònjuge sobrevivent, encara que es torni a casar, si segueix treballant per la casa i mantenint aquesta casa. Però evidentment, malgrat aquest dret, evidentment s'ha de respectar sempre els drets dels fills que hagin hagut d'aquest matrimoni. És a dir, el marit, el cònjuge sobrevivent, podrà ser usufructuari de la casa de l'altre cònjuge del mort, però respectant els drets dels fills haguts en aquest matrimoni. Bé, sigui com sigui, res de tot això, res d'aquestes les característiques d'aquesta institució les trobem en la unió de Ramon Berenguer IV i de Peronella. És també una institució, que també ho he dit, civil privada, que a Aragó de fet no està documentada sinó a partir del segle XVIII. I estem parlant d'un contracte d'esposalles que es fa 6 segles abans. No? Abans, sí que el 1247, quan es van aprovar els furs d'Aragó, aquest codi jurídic d'Aragó, entre els seus costums, contemplava l'ús de fruit a favor de la dona, com era també a Catalunya en aquell moment, però mai en cap cas es recollia l'ús de fruit a favor del marit, com pertenen aquests autors quan parlen dels pactes de 1137. Sols a partir de 1390 el dret aragonès accepta l'ús de fruit recíproc de la dona o del marit, segons quin sigui el sobrevivent. Bé, però torno a dir, Ramon Berenguer en cap cas és usufructuari. Ell actua com a rei, com a sobirà, tal com el seu sogre, el segon, doncs, havia disposat en els seus documents. La pròpia Peronella, a més, per completar una mica tot això, en un testament que atorga el 1152, que el dicta poc abans de tenir el seu fill gran, disposa o recull dues coses. No? Una, diu, si el fill que detenia és mascle, ho diu, no? Reconec que serà ell el successor natural del seu pare, del meu marit, en el regne d'Aragó. És a dir, ni en aquest cas tampoc parla d'ella com a heredera d'Aragó. Diu, i si és femella, aleshores, diu, serà el meu marit el que decidirà què fer amb ella, no? Donant per entès que, en tot cas, la dona mai pot succeir a la corona aragonesa. Vull dir que la pròpia Peronella del seu testament confirma aquestes tesis, no? Que realment no és ni tan sols titular dels drets reals d'Aragó. Encara un altre document, i amb això acabo, de 1164, ha mort ja Ramon Berenguer IV, però en ella, com fan totes les reines consorts, vídues, quan hi havia un matrimoni real, habitualment el rei cedia l'esposa, li cedia com a dot, com es creix, drets sobre viles, ciutats, etc. del regne. No? Però al morir el marit, el que feia la reina consort vídua era renunciar a aquests drets, això ho feien totes, a tots els regnes, renunciar a aquests drets per no entorpir el regnat del fill, diríem, del successor del seu marit, a canvi d'una compensació econòmica per permetre-li doncs, mantenir la dignitat real, el seu nivell de vida, etc. Però ella fa el mateix cas, fa el mateix. Un document en el qual, com deia, doncs, renuncia a tots els drets i tal. Els aragonesos ho pinten com si fos un document d'abdicació, però realment llegeixes el document i en cap lloc es parla d'abdicació. Senzillament ella fa, com insisteixo, totes les reines consorts, renunciar als drets que pugui tenir a favor del fill a canvi d'una compensació econòmica. Bé,
Aquí acabaria, si voleu. Gràcies a tots per la vostra atenció i a la vostra disposició. Si hi ha algú que vulgui fer-li una pregunta, tingui algun dubte o tal... Doncs...